El primer cap de setmana d'octubre es va celebrar una nova edició del Cap de Setmana Ibèric al jaciment de Puig de Castellet de Lloret de Mar. Es tracta d'una iniciativa del Museu Arqueològic de Catalunya en la que hi participen tots els jaciments ibèrics catalans. L'edició d'enguany, la 15a, tenia com a tema central l'alimentació dels ibers sota el lema «Cuinar, menjar i beure». En aquest sentit, els visitants van poder tastar alguns dels aliments propis de la dieta ibera. Els ibers feien cervesa, bevien molta cervesa, no com la nostra, però també bevien, i d'aliments que els ibers consumien habitualment. No és que siguin aliments estranys, estranyíssims, ja ho veureu, no estem parlant de pa, formatge, estem parlant de coses normals. El que passa que són aliments que es consumien en aquella època. Així serà com una mena de tast que la gent podia estar poc acostumada perquè hi trobaran a faltar coses. Els més petits van poder participar en un taller de ceràmica per construir una peça de la vaixella tradicional ibera. A més, mitjançant un conte se'ls van explicar alguns dels aliments més importants de la cuina de l'època. Les jornades de portes obertes al centre d'interpretació i una visita guiada per conèixer el context territorial i històric del jaciment de Puig de Castellet van completar el programa d'actes d'aquest 15è cap de setmana ibèric. Segons els estudiosos, aquest jaciment, datat del segle III abans de Crist i compost per 5 o 6 habitatges fortificats, probablement servia com a lloc de control i de guaita. El jaciment de Puig de Castellet es pot visitar els mesos de juny a agost de 5 a 7 de la tarda.